Salvador Font té penjada al menjador de casa seva a Montuïri una fotografia amb més de 100 anys i amb molt de valor sentimental. És aquesta, la dels seus padrins de Vilafranca. Els padrins hi era, li deien en Madó Carretoner, que duia la llança de Vilafranca a Palma, la llança era que el tenen sols cavalls, no hi havia motorra, i la padrina fosca, la padrina jo no l'he coneguda. N'Antònia també participa una mirada cap enrere amb aquesta fotografia de la seva família. La meva mare, els dos germans, una altra germana, eren quatre germans, eren altres quatre. I mos anàvem a plegar figues, a cuimar-les, o acabar per balar, perquè sempre anàvem a fora de vila, sempre hem estat a dins el camp. Els veïns de Montuïri poden lliurar avui aquí les seves fotografies antigues per participar al concurs Una mirada cap enrere. La furgoneta d'IB3 serà divendres a Sóller i dilluns a Campos. Una mirada cap enrere continuarà recopilant fotografies en blanc i negre o sípia d'abans dels anys 60. Fotografies com aquestes que podeu veure i votar a la pàgina web www.unamiradacapenrere.com. El concurs finalitzarà l'1 de març coincidint amb el desè aniversari de la radiotelevisió pública. Hi haurà tres premiats en les categories de retrat, costums i patrimoni. Cada guanyador s'endurà 2.000 euros.